taula, 2 peces al dia et donen energia. El cap a la taula que et faci bon profit, però vés en compte de aconseguir sortir. Som-hi! Disfrutar així, menja fruita, és un joc molt divertit. Disfrutar-la així, menja fruita, Això no estava previst, que sortigui dalt de l'escenari, això sempre imposa una miqueta, però el que sí que us vull dir és que avui que està promocionant una miqueta que la joventut doncs mengi fruita, jo trobo estrany que això no mengeu massa, perquè jo de petita menjava moltíssim, era la cultura que hi havia, no? I per tant jo crec que vosaltres el que heu de fer és menjar-ne molta, perquè jo crec, com es diu aquí, que tenim el millor equip del món i també tenim la millor fruita del món. Per tant, ara si cas us passo el fuster que us dirà alguna cosa. Bé, poques coses pot dir. Bon dia a tothom, en primer lloc.